el torn de la Míriam Culleré. Bon dia, Míriam. La Míriam és tècnica de joventut i també és filòloga ara. I tenim una pregunta per ella, que és aquesta. Si tinguessis un full en blanc per constituir la República Catalana, què hi escriuries en relació amb la regeneració democràtica i la participació ciutadana? Gràcies. En primer lloc, hem de tenir en compte, quan parlem de regeneració democràtica i de participació ciutadana, que venim d'una tradició que ens avala molt poc en aquest sentit, perquè pel fet d'haver pertanyut a l'estat espanyol durant decennis i segles, venim recentment d'una dictadura i també d'una transició feta en fals. Això fa que coneguem molt poc la tradició democràtica, les estructures democràtiques, i que quan parlem de construir un nou estat ho hem de fer a partir d'un projecte, una infraestructura diferent i també d'uns conceptes diferents, perquè a nosaltres, a la pròpia ciutadania, ens cal una educació democràtica diferent. Està clar que la independència per si sola no garantirà res. Fer un estat independent, si no canviem les coses, no ens val de res, perquè faríem un clon d'Espanya, que és un model que no és que no ens agradi per la dependència que en tenim i la submissió històrica, econòmica, etc., sinó també perquè les seves estructures d'estat, el model de governança que tenen, és molt poc viable i molt poc funcional perquè la ciutadania visqui amb totes les necessitats cobertes. Quan parlem, doncs, de regeneració democràtica, parlem d'estructures que permetin garantir una democràcia directa, que és una cosa que els catalans, mica en mica, ara que anem aixecant el cap de la closca, sabem i tenim eines i tenim capacitat per fer-lo, exercitant interlocució directa amb l'administració, amb un nou model institucional que garanteixi una interlocució, una proximitat, una accessibilitat de les estructures de poder. No pot ser aquestes decisions que sempre es prenen des de la verticalitat, des de la distància entre el món polític i la ciutadania. Cal garantir que hi hagin infraestructures, eines i canals per tal que els que governen perquè ens representen a nosaltres, no perquè representin un partit, unes sigles o a si mateixos, tinguin sempre la veu del poble present i sàpiguen quines són les nostres necessitats reals. Ara mateix, quan parlem de participació, de garantir la participació de democràcia directa, abans està clar que cal cobrir necessitats, com deia mossèn Bofarull, molt bàsiques. Si no garantim uns drets, habitatge, ocupació, sanitat, educació bàsics, aquesta democràcia tampoc es pot exercir, perquè la gent s'està matant a les fàbriques, la gent està sense papers il·legal, etc., i tampoc vindrà a fer ús dels òrgans de participació que podem posar a la pràctica. Per tant, un nou estat que permeti fer un canvi de 360 graus, absolutament, perquè no té sentit la independència si no ho fem tot nou i ben fet aquesta vegada. Venim d'una tradició que no ens ajuda en aquest sentit i tenim les eines per fer-ho bé i fer-ho d'una manera diferent, amb uns principis, uns valors que vertebrin el nostre model de país, un model propi que no serà bonic pel sol fet de ser independent, perquè la independència en si no és garantia de res, sinó perquè nosaltres tenim les habilitats, les eines i la capacitat per fer-ho bé. Però al tanto, com ha fet l'ANC, com ha fet l'Òmnium, com s'ha garantit des de les estructures de participació ciutadana actuals, en què la societat civil ha estat la impulsora de tot aquest projecte i aquest canvi, aquest procés que estem vivint actualment, hem de fer que això no es perdi. Que no es perdi aquesta vinculació absoluta i aquest estrènyer els lligams que ens uneixen amb el poder. Perquè si perdem una altra vegada aquesta interlocució, crearem un model d'estat semblant a d'altres models europeus que funcionen per la banca, pel capital i servint a necessitats pròpies. I per fer-ho així, personalment, i segurament molta gent estarà d'acord, que no val la pena. Ho hem de fer, sí, però ho hem de fer bé. Si no, no té sentit. Anna, han passat els 5 minuts? No han passat? Queda un minut? Si vols de fer una pregunta molt ràpida... Molt ràpida. Quina hora és, per exemple? No, bé, doncs escolta, deixem-ho aquí perquè si no després tot s'acumula. I ja està, gràcies. Aquesta diada, tothom a la Meridiana. Via lliure a la República Catalana.